Em plau en aquest moment donar el torn de paraula als diferents grups polítics representats i, per tant, tot seguit, vull donar la paraula a la il·lustríssima senyora Maria Rovira Torrents com a representant de la coalició electoral Candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu. Té la paraula. Bé, bon dia a tots i totes les presents avui en aquest ple de Constitució de la Diputació, també a aquelles persones treballadores de la Diputació que sé que, que ens estan seguint Bé, per primer cop a la història, les candidatures de poble actiu serem presents a les quatre diputacions en què van esquartar fa segles aquest tros de país en el que vivim sota dominació espanyola. És per això que quan fa uns moments hem hagut de prometre el càrrec, ho hem fet per imperatiu legal. La segona restauració borbònica del 1978 ens obliga encara avui als catalans i catalanes de sotmetre'ns al seu poder, guanyat per la força de les armes i la imposició. Però tots i aquests 300 anys d'ocupació i intent de genocidi, encara restem aquí. I estem més decidits que mai a posar fi a aquest sotmetiment i a iniciar d'una vegada per totes el nostre camí cap a la plena consecució dels nostres drets més elementals, com a classe, com a dones i com a poble. Per les persones que formem part de les candidatures de poble actiu, no ens és còmode aquest no ens és còmode de participar d'aquesta institució, en tant en quant aquesta representa l'esglau fonamental del procés d'uniformització estatal que facilita la imposició del sistema capitalista i la reproducció i perpetuació del sistema patriarcal sobre les nostres esquenes. Protest... Però tres segles després de la conquesta castellana, des de la candidatura a Unitat Popular i les candidatures alternatives del Vallès, reivindiquem un ens democràtic que defensi els interessos dels municipis, partint de l'autonomia de cadascun dels pobles i ciutats per tal de fer força i desenvolupar-se com a territori. Una lògica totalment inversa a la de la institució en la que avui prenem possessió. Des del caràcter municipalista de l'ESCUP i de les candidatures alternatives del Vallès, entenem i defensem l'autonomia municipal, així com plantegem també les vagaries com a espai territorial de coordinació per a un desenvolupament dels municipis que cobreixi les necessitats de la classe treballadora del nostre poble. Alhora, creiem que aquests i aquestes han de poder participar en la presa de decisions públiques, sempre. De fet, no estem proposant res d'innovador. Plantegem la recuperació de l'essència del poder local que va caracteritzar l'organització del territori als diversos pobles de la Mediterrània i que va servir des de, de progrés del nostre país fins a la seva conquesta i sotmetiment per part de la corona espanyola des del primer dia que l'escup i l'escap tenim presència a les diputacions, volem exigir la seva dissolució i l'articulació de les vagaries, com aquelles institucions ajustades als àmbits territorials naturals de les nostres relacions socials, culturals, polítiques i econòmiques que siguin, per tant, la base d'articulació nacional dels països catalans una estructuració que parteix de la base, del municipi, com a element natural de relació entre persones i que s'articula a través de les vegaries com a espai de desenvolupament i creació que componen aquests rics i diversos te territoris del nostre país. Partim de la cooperació local i territorial i de la participació democràtica com els principals motors de desenvolupament per la transformació social i econòmica que ha de posar fi a les desigualtats socials que promou l'actual sistema de dominació social, econòmic i patriarcal. Avui, doncs, toca parlar del present. I el present ve marcat, com portem denunciant des dels darrers anys, des de les candidatures rupturistes, per tres crisis sistèmiques, determinades per la crisi capitalista i per la crisi de legitimitat del règim del 78, que ens nega els nostres drets més fonamentals. La primera d'aquestes crisis és l'econòmica. No cal fer ara tot un detall de les dades estadístiques que demostren la difícil situació que patim en pròpia pell les classes populars, des de les xifres d'Atur fins a les de la pobresa o fam. De fet, una crisi econòmica, que recordem, no és crisi, és el sistema cínic que ens assassina, que es diu capitalisme. Per tant, entenem que cal urgentment un canvi de model socioeconòmic i d'estructures productives i reproductives que signifiquin una ruptura amb l'estatus quo actual, amb el sistema capitalista i també amb el sistema patriarcal de ben segur, i contradient moltes veus que criden molt últimament, la independència d'aquest tros del país en el que vivim és un dels instruments més útils i necessaris ara mateix per poder iniciar un procés constituent que permeti poder decidir lliurement entre tot el poble quin model d'estat volem construir per les futures generacions. Per poder, en definitiva, tenir la vida digna que ens mereixem. I és així que d'aquesta primera crisi socioeconòmica passem a la segona crisi que vivim actualment, la crisi nacional. Precisament, en l'actual conjuntura, les diputacions es troben enmig d'un procés contradictori. Per una banda, el procés que analem els catalans i les catalanes que respectem la democràcia, que no és res més que el dret de poder decidir lliurement el nostre futur com a poble. I per altra banda, una nova ofensiva recentralitzadora i uniformitzadora de l'Estat espanyol, que a través de la Llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, pretén utilitzar les diputacions un cop més en la història com aquelles institucions que manlleven l'autonomia local i centralitzen i uniformitzen l'administració. Així doncs, la Diputació de Barcelona ha de posicionar-se en una de les dues direccions que marca la cruïlla actual o aposta per seguir el camí decidit per la majoria de municipis i persones de Catalunya de trencar amb el règim del 78 i iniciar un procés constituent, o seguint la submissió i l'acatament de les imposicions de l'estat espanyol per ordre de la Troika, per aprofundir en aquest règim basat en la uniformització i la centralització. Per això volem que quedi molt clar que des de les candidatures de poble actiu treballarem per una major distribució de la riquesa i el treball, una distribució per les classes populars de totes les viles i totes, ciut i totes les ciutats de la província de Barcelona. I d'aquesta crulla històrica que vivim enllacem amb la tercera i darrera crisi que estem patint actualment, que és la crisi democràtica. Les institucions creades per la darrera restauració viuen els seus moments de pitjor legitimitat. Segurament, aquesta tercera crisi no s'entén sense les dues primeres. És per això que l'hem deixat també pel final. La política d'austeritat dictada pel capital s'ha imposat un cop més per la força una política d'austeritat que ha causat estralls entre les classes populars coincidint amb l'actual i nova crisi cíclica del capitalisme i que davant d'aquesta inoperativitat de l'esfera pública lligada de mans al capital i a la corrupció per respondre als interessos i a les necessitats de les classes populars ha perdut encara la poca credibilitat que tenia. Una legitimitat, doncs, tocada de mort. Si a sobre hi afegim els centenars de casos de corrupció que afecten el nostre país. Vergonya. És per tot això que un dels nostres principals objectius serà aixecar catifes i obrir finestres i armaris, alhora que també voldrem combatre l'emergència social del conjunt del nostre territori. Perquè, a més, les diputacions són les institucions que tenim al nostre país que més opacitat presenten. El poble no té cap mena de coneixement del que s'està parlant avui aquí ni del per què serveix aquesta institució. És per això que no venim aquí a escalfar la cadira sinó que venim disposats a treballar. Perquè més enllà de presentar propostes i opinar les possibles propostes que presentin la resta de forces polítiques i el govern, traslladarem al carrer el que aquí hi passa. Deixa de passar, s'explica o es calla voluntàriament perquè n'estem fartes de l'opacitat que impregna aquesta sala, tota la sala i cadascun dels despatxos de la Diputació. Per això no acceptarem privilegis. Per això no hem acceptat ni pins, ni assegurances, ni assegurances vitalícies, perquè nosaltres representem el conjunt del poble. Les candidatures rupturistes treballarem, doncs, per retornar el poder a tots els municipis i posar llums i taquígrafs a aquestes sales.